lliure la medalla de la Universitat Jaume I i el títol acreditatiu a l'excel·lentíssima Diputació Provincial de Castelló, en atenció a la seva important contribució en la creació i el desenvolupament de la Universitat Jaume I. Fa ara just un any compartíem, rector, una reflexió i diem que la Universitat Jaume I és el millor projecte de futur per a Castelló. Un any després jo ho reafirme. Estic absolutament convençut que aquesta institució és el millor aliat del progrés dels castellonencs i castellonenques. La Diputació ha destinat importants recursos econòmics mitjançant convenis bilaterals que han estat fonamentals per poder dur a terme, entre d'altres, el programa d'extensió universitària, el que diem PEU, que ha tingut una contribució clau a l'extensió de la cultura en les comarques castellonenques. I apenes fa uns dies hem ampliat la col·laboració amb la creació d'una càtedra, Diputació de Centres Històrics i Itineraris Culturals. Amb la concessió de la seva medalla, la universitat vol reconèixer el valor que ha tingut i continua mereixent l'ajuda i suport de la Diputació. Vale. Segundo. Espereu, aguanteu un moment. Vale. Agraïs al Mirar Acció es presenta com una universitat. Antonio Ibra Muñoz Galindo, premi extraordinari en enginyeria química.